Va. Hi som tots? Estem a dins? Hi som. Doncs vinga, comencem. Ja hem tornat. Ja som aquí. Som al... Disculpi les molèsties. Quina emoció. I el disculpin ve amb més força que mai. Oh, such a perfect day. Dimecres, dia 2. De 8:30 a 9:30 It's such a perfect day. som nosaltres. Vaya pebrots que tens, fill. Dia 2 És de número 2 d'octubre, a l'octubre. que és 10. És 10, o sigui, 2 del 10. Del 2000, 2, com el telèfon de Ràdio Canet. masses coincidències. Disculpi les molèsties. Sabeu que és un programa trencador de motlles i d'esquemes? Correcte. Disculpin. Les